Si es realitza una visita al centre d'atenció primària que s'ha de facturar a la mútua corresponent, com és el cas dels accidents esportius, ja que tenen la mútua de la federació, cal demanar a l'usuari o al seu acompanyant que signi el compromís de lliurament. Aquest document certifica l'assistència al centre a causa d'un accident facturable i compromet al signant a fer-nos arribar els documents pendents abans d'un determinat temps. Per generar el compromís de lliurament, només cal que accedim a l'apartat de facturació i informem del tipus de cobertura. Guardem les dades i cliquem al botó Documents. Seleccionem Compromís de lliurament i li donem a Listar. Es genera el document en PDF que podrem imprimir. Quan ja tenim les dades actualitzades de l'usuari i tota la documentació, en aquest cas, el carnet de federat, el comunicat d'accident de la mútua esportiva i l'informe de la visita sense antecedents patològics, podem fer la factura. Cerquem a l'usuari a l'ECAP administratiu. Per poder entrar a l'apartat de facturació, tenim dues opcions. 1. Anem a la pestanya Visites del menú principal i escollim Visites programades. Posem el cursor sobre la visita a facturar. Cliquem el botó dret del ratolí i seleccionem Inserir règim de finançament. A continuació, triem el tipus de cobertura i cliquem la pestanya de facturació a tercers. 2. Anem directament a la pestanya Facturació a tercers del menú principal i escollim Registre de factures. Una vegada dins del programa Registre de factures, ens trobem tres apartats ben definits. Identificació, finançament i detall factura. A l'apartat d'identificació, el programa rescata automàticament totes les dades de l'usuari. Per tant, només haurem de comprovar que siguin correctes. A l'apartat finançament, primer hem de seleccionar el tipus de cobertura. En aquest cas, accident esportiu. Anem ara a la pestanya Dades d'accident. Ens demanarà guardar les dades. Acceptem i seguim. Aquest apartat cal emplenar-ho amb totes les dades que disposem de l'accident. Nom del club esportiu, direcció, telèfon, data i hora de l'accident, data de l'assistència, la mútua... També podem incloure una petita descripció de les lesions. Cliquem la casella Federat i completem les dades d'aquest apartat amb les aportades a la fitxa. I la casella aporta comunicat accident per indicar que tenim el document. Com més informació posem, més completa serà la factura. Un cop tenim totes les dades afegides, anem a l'apartat Detall factura. En el moment que guardem per primera vegada, es genera un número provisional de factura. En concepte facturable, cliquem la fletxeta i seleccionem les intervencions que se li hagin practicat al lesionat. A la quantitat, anotem el total d'intervencions. I la data ha de coincidir amb la del dia de la visita, que podrem confirmar mirant l'informe clínic. Comprovem que totes les dades siguin correctes i passem la factura a definitiva. Cliquem a Documents i imprimim dues còpies de la factura i dues còpies de dades de l'accident. Fem fotocòpia de tots els documents, en aquest cas l'informe clínic, el comunicat d'accident de la mútua i la fitxa de federat, i els adjuntem als documents que acabem d'imprimir. Tramitem la factura seguint el circuit establert a l'equip.